i procediré a treure'm la mascareta. Així tots em podreu veure perfectament. I us faré una presentació de lo que estem fent aquí en l'Institut, bueno, de qui som, l'Institut Pere Martell, que és un institut que està en la ciutat de Tarragona, està ubicat en una antiga universitat laboral i ens coneixereu una miqueta millor. Penso que ja hauríeu la presentació. És així? Sí, es veu, es veu. Es veu? Vale, fantàstic. Vale, us posaré primer també un petit vídeo que explica segurament bastant millor. A veure... Aquí. Veu? Veiem la presentació, però no el vídeo. Vale. Això ho soluciona ràpidament. Tic. Ara sí que el veiem. L'Institut Pere Martell és un centre públic específic de formació professional, ubicat al Complex Educatiu de Tarragona, un centre referent a Catalunya en l'oferta de formació professional, ocupacional i contínua. El nostre centre està format per 3 edificis, el d'administració i els edificis dedicats a la formació, equipats amb tallers, laboratoris tècnics, aules d'informàtica i aules de teoria. L'edifici A, de 20.000 metres quadrats, 12.000 dels quals estan dedicats a tallers de diverses famílies professionals. L'edifici B, de 4.000 metres quadrats, trobem el plató de televisió i aules multimèdia, entre d'altres. A més, com a centre integrat en el complex educatiu, gaudim dels diversos serveis que s'hi ofereixen. A l'Institut Pere Martell s'hi imparteixen més de 20 cicles formatius englobats en 8 famílies professionals. A més, s'oferten 6 programes de formació i inserció i programes de formació ocupacional i contínua. Prepara el teu futur a l'Institut Pere Martell. Som FP. Vale. Ara continueu veient la presentació, per casualitat? No, ara veiem YouTube, el teu YouTube. YouTube, vale, no, doncs un segonet. I tornem aquí a la presentació. Vale, la presentació la veiem, perfecte. Bé, aquí ja ho heu vist en el vídeo, que tenim moltes famílies professionals. Aquí estudien quasi 1.200, 1.300 alumnes. Bàsicament, l'àmbit que es toca aquí a l'Institut és un àmbit científico-tecnològic. Tenim famílies professionals, automoció, electricitat electrònica, gràfiques, energia i aigua, tot, fusta i moble, màgia i so, ja ho heu vist, una miqueta. Són unes instal·lacions que si vosaltres no heu estat aquí, la veritat és que impacten bastant de veure-les, perquè és que és quasi com un campus universitari, l'únic que toquem estudis d'FP. Al ser estudis tecnològics, diguéssim, i a més d'FP, diguéssim que va en el nostre ADN el fet de la innovació i l'emprenedoria la tenim en el nostre ADN, perquè
Com tots vosaltres sabreu, la tecnologia i la ciència són coses que avancen dia a dia i per estar sempre al dia no podem deixar ni d'estudiar, ni podem deixar d'investigar, ni podem deixar de banda el tema de la innovació. En aquest sentit, en el tema d'emprenedoria, en tots els cicles formatius, el departament de FOL té introduïts els seus continguts dintre de les assignatures de tal manera que a tots els alumnes se'ls encoratja, motiva i acompanya de tal manera que en els seus projectes de fi d'estudis i es puguen derivar i puguen materialitzar-se en empreses. De fet, tenim bastants alumnes que han estat emprenedors i que a dia d'avui treballen en les empreses que han obert, que han en els seus propis negocis. Fins ara, una de les coses que veníem fent per encoratjar als alumnes era convidar a empresaris que ens facin uns quinzets de què significa, quines implicacions i com s'obre una empresa i què significa això de tenir un negoci, una empresa pròpia. El que volem, donat que ja tenim bastant alumnat que ha obert la seva pròpia empresa, la nostra intenció, mireu, sabeu què vos dic? Un segon, vaig a ser una mica disruptiu i vaig a posar-me jo. A veure... Em veieu a mi? Sí? I llavors, aquest any, la línia que tenim de xerrades són unes xerrades que estaran xerrades o jornades en les quals seran exalumnes que tenen empresa de tots els cicles professionals, o almenys dels que ho hagin aconseguit. I llavors, jo trobo que serà molt bonic, serà la meva aportació per a començar aquesta línia amb aquest càrrec de coordinació, i és la meva aposta perquè, clar, jo trobo que si veiem a un empresari que ve i ens conta com ha obert la seva empresa, és un input, però trobo que és molt més potent i poderós el fet que siguin alumnes que s'han assentat en les mateixes cadires en les quals estan assentats actuals i que vosaltres, i que els alumnes, vosaltres, us podeu veure reflexats en aquestes persones. Diu, ostres, és que jo puc ser un d'ells, jo algun dia puc obrir el meu negoci, puc desenvolupar una idea de negoci, puc obrir la meva empresa i em puc guanyar la vida gràcies a el que he estudiat, el que jo he sigut capaç d'investigar i l'esforç personal. I, òbviament, amb l'ajuda de família, tot el que vosaltres ja sabeu o ja us van explicant. Continuo ara una miqueta en la presentació perquè em trobo una miqueta sol, no us veig, estic un poquetet... I a veure... Ara veieu la presentació? Sí, estem aquí, José, no pateixis, estem a l'altra banda. Vale, gràcies. Nosaltres ara ens trobem emmarcats aquí. Estic jo ara més o menys d'estar per aquí. I m'agradaria que pugueu... Ara he de fer-vos... Em veieu? Sí? Vale, fantàstic. Ara és un moment en el qual m'he de posar la meva mascareta perquè he de fer... Us he d'ensenyar a l'institut, perquè no és el mateix una presentació. I seré pas entre el meu company Guillermo, doctor i professor de l'institut. I us presentem, bon dia, Guillermo, bones, què tal? Per raons evidents ens hem hagut de posar el de protecció anti-Covid, però us volem ensenyar una mica perquè veieu les instal·lacions que tenim. Aquest és Guillermo, què estem veient, sisplau? Aquí estem veient ara les instal·lacions del que són el que anomenem nosaltres tallers generals. Els tallers generals es composen d'un carril central, perquè ens situem una mica, que és un carril central i llavors una sèrie
Cada carrer està especialitzat en una família professional diferent. Tenim xapa i pintura, tenim automoció, tenim fabricació mecànica, o sigui que és soldadura i demés, i mecanitzat de peces. Després tenim una altra que és fusta i moble, i finalment tenim una que és electricitat, juntament amb energia. Diguéssim, aquests són els 5 carrers prou importants que tenim aquí a l'institut. I aquí estem veient ara una part del que seria les instal·lacions de l'institut. Degut a les limitacions que tenim de l'ordinador, la càmera i demés, doncs, pot veure d'aquella manera. Ara aquí deu estar veient. Si voleu, José, una cosa, si voleu, treu la de compartir i així veurem la pantalla gran. Si us sembla. Estàvem compartint la pantalla, pot ser. Ara, perfecte. Una miqueta los efectos especiales que os teníamos preparados. Bueno. Ara no et sent, ara l'hem liat. Ara. Fantàstic. Gràcies. Aquí lo que esteu veient ara, aquest és el passadís número 3 i veieu. Sí, però això està... No tinc wifi, Falta. No te penses, Serà molt complicat, Guillermo. Hola? Hola. Vale. Intentarem no jugar-nos-la. Sí, exacte, perquè és una cosa improvisada. Sí, vale. Llavors estem veient el passadís número 3, que és el que està dedicat a fabricació mecànica. Vos comento, si voleu, ja que hem parlat una mica de diferents famílies professionals, vos comento una mica què està fent cada família professional en l'àmbit de la innovació. Si vols, comencem per el passadís número 1. En el passadís número 1 tenim automoció i xapa i pintura. Doncs mireu, en xapa i pintura, en automoció, durant uns anys hem sigut pioners en participar en la competició Xeleco-Maratón. Això ho vam aconseguir durant 3 anys i era un projecte que englobava totes les famílies professionals. Bàsicament vam construir un cotxe i vam anar a participar a la Xeleco-Maratón. Un cotxe el vam construir des de zero, la Xeleco-Maratón és una competició mundial i vam anar 2 anys, vam anar a Rotterdam i un altre any a Londres. Allí van participar alumnes de diverses especialitats, com per exemple electricitat i electrònica. Actualment, els companys de Carrusel són gent que són molt inquiets, gràcies, Guillermo. Estan dedicant-li temps estan col·laborant amb la família de fusta per a fer una camperització i estan iniciant aquesta línia. El següent passadís que tenim és l'automoció també electromecànica. Sí, en aquest, en el de fabricació mecànica i soldadura i caldereria, aquí el que han fet, vam construir, tenim també contactes, vincles amb l'Ajuntament de Tarragona i es va construir fa uns anys, es van construir Setmana Santa. També han construït, en col·laboració amb un gimnàs, unes màquines, unes estructures per a fer allò del paleotraining, una cosa així bastant modern i vanguardista. El fusta i moble. Havia de tenir col·laboracions amb el sector, que seria el sector de la fusta i el moble d'aquí. I de vegades venen els fusters a demanar-nos com es podria fer algun tipus de tall perquè de vegades el seu tipus de màquina no ho tenen. Aquí, en canvi, sí que ho tenim. Sobretot amb màquines en 3 dimensions. Aquí tenim una màquina de 3 dimensions perquè és una idea de ser una màquina que 5 metres quadrats de màquina. I llavors allò pot fer, com que és de 3 eixos, pot fer peces en 3 dimensions que hi ha alguns fusters que no ho tenen. I aquí venim i podem experimentar aquest tipus de coses. Vale, continuem.
al passadís 5, que tenim energia i aigua, això també vosaltres, comenta. Bé, energia i aigua, ara per exemple, entre l'any passat, el curs passat i aquest, el que han muntat és una sèrie de panells a fora de l'institut, han muntat amb passadissos, han muntat una sèrie de plaques solars per a veure quin és l'aprofitament que tenim aquí al Mediterrani, en concret aquí, que Tarragona està molt ben ubicada des del punt de vista del sol, quin és l'aprofitament segons el número de panells solars. I a més amb recàrrega per al cotxe elèctric. Sí, tot això s'ha fet aquí. Després també hi ha una cosa molt important. Estem tendint ara a treure el que seria el cable, el poder del cable que hem tingut sempre, i ho estem substituint Cable, que estem connectats per cable. I ara estem anant als discòbolos de Miron. O sigui, estem anant en plan wifi. Tot es converteix en wifi. Intentem oblidar-nos del cable i que tot vagi per wifi. Per a què? Per a què? Doncs tenim aquest tipus de xips o aquest altre tipus de xips. Això seria una plataforma tipus Arduino i aquesta és una mica més avançada. Llavors, amb això d'aquí, quina és la tendència? L'Internet of Things, l'Internet de les coses. Llavors, estem investigant aquest tipus de xips, com introduir-los dintre de, sobre una porta, el cabal, portar un xip dintre de la roba, un xip dintre de la roba i que ens prengui les mesures corporals, temperatura, pressió. I amb aquest xip, per exemple, una de les coses que ens pot fer és enviar les dades al punt d'accés via wifi i aquest punt d'accés està connectat a un cable, això sí, està connectat a un cable cap a internet. I a internet es guarden les dades biomètriques, les teves dades biomètriques, perquè el metge pugui saber si un abuelet, un iaio, un padrí nostre, està malament del cor en un moment determinat. Què us sembla? Sensacional. Vamos, fantàstic. Una altra de les... Perdoneu, tenim una pregunta. Pregunta, que guai. La Paula diu, quines línies d'innovació preveus en un futur pròxim? Relacionat, suposo, amb això que acabes d'explicar del... Línies d'innovació. Primer, investigar aquest tipus de xips amb una sèrie de sensors distribuïts pel cos o per la casa. També podem ficar sensors dintre de la casa, el que seria la casa domòtica, però amb xips molt petitets, amb una cosa molt petiteta, i que tingui dues coses, Bluetooth, per exemple, i Wi-Fi al mateix temps. Llavors, aquestes dades, capturar-les i enviar-les o tipus Bluetooth, format Bluetooth o format Wi-Fi, cap a internet i ho puguem visualitzar les dades amb el nostre telèfon mòbil i controlar les coses de la casa amb el telèfon mòbil, per exemple. Aquestes són línies d'investigació molt interessants. Inclús també, com també estic a la universitat de Telecomunicacions també estan fent coses d'aquest tipus. Com agafar les dades i transmetre-les i després tractar-les per donar la informació acurada. No sé si respon això a la pregunta, Jo, si em permet... Respon la pregunta. Sí? Gràcies, Guillem. Vaig a tratar també de concretar una mica més, és un projecte que porta també uns dies pensant. M'agradaria fer-vos a tots una distinció entre el que és innovació i el que és investigació. La investigació és escorcollent, és quan nosaltres investiguem. Investigació és investigar, no debería decir... Es buscar soluciones que aún no existen. Es algo que no existe y nosotros lo descubrimos. Entonces, esto es investigar. Pero innovar no implica necesariamente descubrir, sino que innovar realment és lligar coses que ja existeixen i que no s'han juntat anteriorment. Y llavors, Guillermo, esto es una primicia para ti, Guillermo, ¿vale? Porque te voy a pringar, y lo sabes, ¿vale? Es lo que te... Una de les línies taules, si vols
concret, del que anem a fer amb el tema de l'Internet of Things i concretar un projecte relacionat amb l'automoció. Mira, i trobo que potser serà innovador. En automoció tenim un problema i és que quan un vehicle passa molt de temps sense que el motor s'engegui, n'hi ha un element en el dipòsit de combustible que diu bomba de combustible. Aquesta bomba de combustible el que fa és impulsar el combustible cap al motor per tal que el motor pugui girar i nosaltres puguem conduir. El problema que té aquest element és que si passa molt de temps, un parell de mesos, un mes, 2 mesos, sense que s'hagi engegat el motor, la bomba de combustible deixa de funcionar i s'ha de canviar. I el preu aproximat està sobre uns 300 i 200 euros de mitjana, mínim. Llavors aquí el que ens passa és que en estiu, com que agafem vacances i marxem d'aquí, quan tornem en el mes de setembre, les bombes de vehicles que estan ja una miqueta més velletes, llavors tinc una idea concreta per implementar l'Internet of Things que serà la següent. Puentejar les bombes de gasolina que tenen els vehicles amb un relé i amb una aplicacioneta durant l'estiu el profe responsable que faci anar la bomba sense que nosaltres estiguem aquí. Llavors aquesta bomba es posarà en moviment. M'acaba de liar. Ja ho sé que sí. Volíem que fos així alguna mica. Que fos divertit. A veure, Guillermo, què creus que ha bonito? Sí, sí, sí. Paula, espero haver pogut que entre dos jo puc respondre a la teva pregunta. Sí, no ha dit res més, o sigui que està resposta. Està resposta. Sí? Ho sentiu? Sí. Dic que la Paula no diu res més, o sigui que és que... No news, good news. Vale, fantàstic. Què més coses podem comentar? Que s'engresteu si pensem que l'ideal d'innovació ha estat molt a l'ordre del dia. Jo personalment el que us encoratjaria és sobretot que busqueu problemes, que trobeu problemes en la vostra vida diària o quotidiana, coses que us motiven, coses que us plenen per dintre, que trateu de buscar solucions i que quan trobeu que teniu una solució, persistiu, persevereu, treballeu, esforceu-se, dediqueu-li tot el temps possible, comenteu-la amb tot tipus de persones perquè la vida no és només tècnic, sinó que qualsevol persona pot vindre amb una idea que no sàpiga res del tema, però ve amb una idea completament disruptiva degut a que potser no entén d'aquest tema i et dona una frase, una paraula, una petita idea que a tu no te sabria acudir perquè tu estàs allí en els teus xips, en el teu codi, els teus electrons i no hi caus. En canvi, no sé, una filòsofa, un filòsof, un historiador, un artista i te fa una pregunta o te posa, te dona una idea i a partir d'ahí tens una línia d'innovació molt interessant. Si me permets, si passem del que seria un món cartesià, del món cartesià, que estem acostumats els tècnics, el món tècnic són molt cartesians, i el que diu ell, una pinzellada ens dona aquella... No és un tema de donar la solució, sinó de donar un caire transversal que ens fa una disrupció al cervell i ens ajuda a solventar el problema que tenia. Sí. Bueno, no sé quant de temps portem, no sé si hi ha més preguntes. Moltes gràcies als dos. Moltes gràcies, José. Moltes gràcies, Guillermo. No sé si teniu preguntes, sisplau. Si les teniu, podeu aixecar la mà o fer-les a través del xat. I jo sí que aprofito tenint a dos profes avui aquí, i dos profes, a més, que estan molt vinculats amb el món de la innovació. I, per altra banda, amb alguna molt real, que és, en el cas del Guillermo, que és molt tangible, que és l'electricitat, l'automoció, és una cosa que tots fem servir en el dia a dia. Tenint alumnes que han de decidir quin és el seu futur, o sigui,
quin seria el vostre, no tant consell, sinó amb totes les variables que hi ha avui en dia, què seria el que vosaltres els diríeu perquè poguessin escollir o perquè poguessin valorar totes les opcions que hi ha? Mira, penso a la persona, no a l'alumne, sinó a la persona que li agrada catxarrejar, o sigui, muntar un tornavís amunt i avall, jo li aconsellaria un món més elèctric o electrònic o de telecomunicacions. Al que li agrada més la tecla, des del punt de vista aquest, jo l'encararia més cap a informàtica. Cada disciplina té les seves, entre cometes, dificultats d'aprenentatge, em refereixo. I aquestes bases d'aprenentatge que us donem als instituts, a les aules, a les escoles o a la universitat, aquestes bases són molt importants que de vegades semblen traves enmig del camí, però són molt interessants per estructurar molt bé el cap. Però al que li agradi, jo crec que no ha de dubtar. Jo soc més de muntar i catxarnejar i no sé què. Sobre un tema me refereixo ara d'ordinadors. No, és que a mi m'agrada en plan mecànic, de muntar i desmuntar coses de pesos d'una moto o d'un cotxe, automoció. A mi m'agrada més el tema, no sé, la pintura, com queda la pintura amb un cotxe i tal, xapa i pintura. O m'agrada com queda maquetat un full, que és molt interessant, o un llibre, com queda maquetat, el logo, que quedi d'aquesta manera, que el peu, no tal. Doncs arts gràfiques, a cadascú la seva disciplina, el que li agradi, sense por, i provar-lo sense por, i ficar-li ganes. I de vegades les traves estan en que, ostres, és que estic estudiant una assignatura que no m'agrada. Jo he estudiat moltíssimes assignatures per arribar on estic dels estudis. José també, m'imagino que tu també, Paula. Tots els que hem estudiat sabem que hi ha traves entremig del camí, però ens donen una base per després tenir aquella base de coneixement. És la base del coneixement de les coses. No? Sí. Bueno, l'únic que podria afegir és que, clar, anem cap a un futur que és cap a un món laboral que potser que no coneguem, que no sabem si s'assemblarà molt al del passat i que trobo que el més important és plenar el nostre tarro, el nostre càntaro, plenar-lo amb el màxim que puguem. No tindre manies que tota gotera de coneixement que ens caigui aquí ens valdrà, perquè no sabem els coneixements que avui estem adquirint, no sabem on els podrem aplicar. I de vegades uno se pensa que els aplicarà, això, en el tema de la informàtica o el que sigui, però qui sap si acabarem programant vehicles elèctrics o acabarem programant xarxes de comunicació o un braç robòtic. O potser podríem programar unes que se tanquen soles. Per exemple. Aquestes s'han tancat soles, no hem tocat res amb la mà. No hem tocat res, tenim que retornar. Bueno, esperem que hàgiu passat una bona estona, que hàgiu après alguna cosa també, i, bueno, si qualsevol cosa necessiteu de l'Institut Pere Martell, nosaltres, qualsevol persona del claustre i de tot l'Institut, estarem encantats de tenir-los aquí i d'explicar-vos el que necessiteu en qualsevol moment. Moltíssimes gràcies als dos, moltes gràcies a tots els participants, gràcies de veritat, José, Guillermo, ha estat un plaer. I l'activitat ha quedat gravada, la penjarem a recursos, així que us podreu veure vosaltres i també tots els que estiguin interessats podran recuperar-la. Així que moltes gràcies i fins una altra. Gràcies a tots. Adéu. Adéu. Gràcies. Adéu.